Les etiquetes dels productes envasats ens donen la informació que necessitem, però què passa amb els productes frescos? Com podem obtenir la informació bàsica d'aquests aliments? Els productes frescos i congelats han de proporcionar un seguit de dades al consumidor, igual que en els envasats. Per exemple, en el cas de la carn, s'ha d'especificar el país de naixement, el d'engreix i el de sacrifici, i també el número RSI de l'escorxador i registre de sala d'especejament, així com la denominació de tipus de canal i nom de la peça que és, el número de referència i el preu per quilogram. En el cas concret de la vedella, s'ha d'especificar l'edat de sacrifici, tenint en compte que només es pot denominar vedella als animals més joves de 12 mesos. Tota aquesta informació ha d'estar sempre a la disposició del consumidor. Als mercats veiem un cartellet on fica origen, engreixat, va créixer, va ser sacrificat. Tot això ha de sortir amb un petit paper, però ha d'estar visualitzat i on el consumidor, en aquest cas, ho ha de poder veure. I si té algun dubte i no ho veu bé, té el dret de demanar-li l'aclariment al venedor i ell de donar-li. En el cas del peix, existeix la mateixa obligació de mostrar tota la informació visiblement mitjançant etiquetes que se situen al costat de cada espècie. En aquest producte, però, les especificacions són les següents. El primer és el preu que ha de figurar com a preu-venta públic i que, per tant, amb la seva unitat de pes, que és quilo. Ha de figurar el nom de l'espècie que és. Aquest nom ha de figurar com a mínim en català. Ha de figurar la zona de captura, si és mar Mediterrà, si és Atlàntic, si és Pacífic o fos un altre mar. I amb la seva fetge de caducitat, que realment per llei seria dintre les 24 hores de la seva descongelació. Altres consideracions que també convé especificar és el mètode d'obtenció i la forma de presentació a la parada. Si parlem de productes frescos, no ens podem oblidar de les verdures i les fruites. Aquests tipus d'aliments també han de dur indicat tant la denominació comercial com el seu origen i el preu per quilo, i en algun cas varietat i calibre. A més, per assegurar-nos que les fruites i verdures són de qualitat, és recomanable consumir aquelles varietats adequades a cada temporada de l'any i preferiblement en un lloc de cultiu de proximitat. Per més informació, podeu consultar el web www.consum.cat